horitzontal cap a Piqué. Recupera l'esfèric Jordi Surt Alba. amb la pilota, juga André Gómez, toca a la banda dreta, ara surt el Barça B. En va cap al centre, busca la passada entre línies per Cap Suárez. a Neymar, primer toc, ara d'esperó Jordi Alba. Messi que encara, la rep al balcó de l'àrea Suárez. Iniesta, balcó de l'àrea, la passada per Quin Neymar. golaç acabem de veure aquí al Camp Nou, Andrés Iniesta. Arriba el 5-0, marca Messi, a passada de Luis Suárez, l'uruguaià que s'ho ha hagut de pensar, ha donat la passada a la